L'acte més valent per a una dona és pensar per si mateixa i en veu alta. Una dona deu ser dues coses, qui ella vulga i el que ella vulga. Una dona no hauria de gatejar quan té l'impuls de volar. Cregueu en vosaltres mateixa i negocieu per vosaltres mateixa. Sigueu ames del vostre propi èxit. El millor descobriment de tots els temps és que una persona pot transformar el seu futur sols canviant la seva actitud. El dubte és un assassí, sols has de saber qui eres i què representes. M'encanta el meu treball, però és més que això, ho necessite. Accepte les meues errades, em fan ser qui sóc. Els moments que mirem cap arrere són moments malgastats, mira sempre cap avant. Totes tinguem a una dona meravella dins de nosaltres. L'educació és el principal vestit per a la festa de la vida. M'agradaria poder deixar de plantejar-me la meva nació o el meu sexe com a problema. Jo sóc la dona forta de la Santa Escriptura. Mai no hi hagué un silenci més compacte que el meu tancant els camins vivits amb més crescuda veu. Prova honest de la maduresa d'una llengua, quan als seus rengles literaris compareixen noms de dones. Per a qui el dia és ombra, les nits temps aspre, tinc a punt d'albades les esperances. Anime a totes les dones a fer el que vulguin al més alt nivell, perquè poder, poden. Necessitem l'apoderament de les dones i la visibilització en llocs de responsabilitat. Si penses en valencià, has d'escriure en valencià. Si canviem el nostre idioma per un altre, no ens convertim també en una altra persona? El feminisme hauria de ser declarat Patrimoni Immaterial de la Humanitat. Ha llamado el sexo débil cuando las mujeres tienen 1000 poderes. Son águilas, lunas guerreras, tirando barreras sin parar. Alguien dijo la mujer es frágil. ¿Quién inventaría tanta tontería? Son mágicas flores de acero que piensan primero en los demás. No tienen miedo a caer, pues saben sacudirse el polvo sin perder la fe. Mujeres de fuego, corazones gigantes, capaces de salir adelante aún contra el dolor, de dar la vida por amor. Mujeres intensas como estrellas fugaces, con sueños invencibles que brillan en cualquier lugar, que nos enseñan a volar y vencen cada tempestad, respiran luz y libertad, construyen caminos, tienen 1000 palabras de consuelo, son nuestros pilares sosteniendo el cielo, son madres, amigas, hermanas, contagian sus ganas de luchar. Cuando quieren logran lo imposible, saben que sus almas son indestructibles, nos ganan con una mirada y nada las puede derrotar. No tienen miedo a caer, pues saben sacudirse el polvo sin perder la fe. Mujeres de fuego, corazones gigantes, capaces de salir adelante aún contra el dolor, de dar la vida por amor. Mujeres intensas
estrellas fugaces, con sueños invencibles que brillan en cualquier lugar, que nos enseñan a volar y vencen cada tempestad, respiran luz y libertad, construyen caminos. No tienen miedo a caer, pues saben sacudirse el polvo sin perder la fe. Mujeres intensas como estrellas fugaces, con sueños invencibles que brillan en cualquier lugar, que nos enseñan a volar y vencen cada tempestad, respiran luz y libertad, construyen caminos.